Arriba un any més la Marató de Sang a Tortosa, que es realitzarà a l'Auditori Felip Pedrell el divendres a partir de les 10 del matí durant 12 hores. I ja van 8 anys. Per a parlar-ne tenim a Enric Contreras, que és el director del Banc de Sang i Teixits de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Bones, abans que res, bueno, enhorabona per aquesta iniciativa que un any més s'exercirà, diguéssim, a la nostra ciutat. Posem-nos primer antecedents. Com va anar l'any passat? Bueno, l'any passat va anar magnífic. L'enhorabona no me la donguis a mi, l'enhorabona és per tots els tortosins que han convertit aquesta marató en una festa del civisme i que moltes ciutats de Catalunya es miren amb Tortosa per aconseguir fer el mateix. Que una ciutat de 35 o 40.000 habitants en un sol dia vinguin 800 persones a donar sang es veu molt poques vegades al país. Això vol dir que estem en una posició bastant elevada dins del top de donacions de sang. Molt elevada. De fet, es fan 60 maratons a Catalunya al llarg de l'any i Tortosa deu estar segur de les 5 primeres. Això només a la marató que es fa o com a donacions normal en el dia a dia també? Això a la marató. Com a donacions al dia a dia, Terres de l'Ebre és la segona regió sanitària amb número de donacions de sang en relació al nombre d'habitants que hi ha. Ajuda també que es facin altres coses, com aquells tasts gourmets o les tapes aquelles que doneu en un parell de vegades a l'any, em sembla? Sí, ajuda molt. El fet d'envoltar la donació de sang d'actes cívics, actes socials, de fer que participi tot el teixit social de la ciutat o de la comarca, doncs jo crec que és la clau de l'èxit. I aquí, sempre que hem trucat a una porta, sempre se'ns ha obert i ha respost tothom. Des de Fran López o el Geroni de les Moles, que quan hem fet el Sibarita, fins a qualsevol, la Cambra de Comerç, qualsevol institució ens obre les portes sempre. I a més, enguany, a la marató d'enguany, teniu algú que us està promocionant. Anem a veure un vídeo primer, que és de Joan Rovira, del músic de Camarles, que demana a la gent que vingui a donar sang el proper divendres. Hola, bon dia, sóc Joan Rovira i este vídeo és per a informar-vos que el proper 29 de maig a Tortosa tindrà lloc la marató de donació de sang. Serà el Felip Pedrell, de 10 del matí a 10 de la nit. Jo hi seré i espero que tots poguéssiu anar en algun moment del dia a donar sang per molta gent que ho necessita. Els amics del Banc de Sang i Teixits m'han donat el privilegi de començar una cadena de missatges, de vídeos, i ara he de seleccionar a tres persones. El primer que selecciono, o nomino, o invito, és a Ramon Bel, locutor d'Imagina Ràdio i Canal Terres de l'Ebre. El segon és Lluís Soler, president del Consell Comarcal del Baix Ebre. I el tercer és el meu amic Josep Bordes, cantant de Pepet i Marieta. Ara ells han de fer el mateix que jo, un petit vídeo i nominar a tres persones. I així, doncs, bueno, intentar que el dia 29 siguéssim molts a Tortosa. Moltes gràcies i ens veiem allà. Vinga, cuideu-vos. Bueno, teniu algú com Joan Rovira que us està promocionant la marató d'enguany. A 3 anys també vos han promogut d'esta manera? Bé, no, d'esta manera la veritat és que és la primera vegada que es fa aquí a Terres de l'Ebre. Joan Rovira ha fet una cosa magnífica, que és ha fet un vídeo promocional de la marató i a més ha nominat a 3 persones perquè vinguin a donar sang a la marató i ha començat una cadena que per les xarxes socials doncs s'està estenent molt bé i tothom ha de nominar a 2 o 3 persones més i això la veritat és que al final estem segurs que ajudarà que la marató sigui un veritable èxit. Bé, això no es podrà saber fins al divendres, però quines previsions hi ha? Home, a mi m'agradaria assolir 3 objectius. El primer de tots és igualar com a mínim la xifra de l'any passat, que van fer 750 donacions efectives. El segon, que una gran part de la gent que vingui sigui gent jove, per poder fer el relleu generacional de la gent que per edat ha de deixar de donar sang. I la tercera, que hi hagi molta gent que comenci a donar sang amb la marató de Tortosa, que no hagi donat mai sang i es decideixi a començar les donacions a la marató de Tortosa. A veure si ho aconseguim. I bé, per últim, també fer la crida a les persones que, diguéssim, poden donar sang perquè han de tenir uns perfils concrets, tot i que són prou oberts, i també concretament que busqueu un tipus de sang concret. Sí, la majoria de la gent sana i major d'edat de la població pot donar sang. Una persona que es trobi bé
pot intentar donar sang sempre quan tingui més de 18 anys, pesi més de 50 quilos i en el cas de les dones no estigui embarassada. Si compleixes aquests requisits bàsics, el 90% de la població que vingui a donar sang ho podrà fer. Hi ha un 10% que per diferents motius, o per protegir la seva salut, o per protegir la salut de la persona que rebi la transfusió, doncs es descartarà com a donant. Per exemple, si has fet un viatge en una zona de l'Àfrica on hi hagi paludisme, doncs et direm, mira, durant uns mesos no donis sang per seguretat, no? Però majoritàriament la gent que es troba bé pot donar sang. I pel que fa al grup sanguini, doncs sí, hi ha un grup sanguini que és una miqueta més buscat que la resta, que és el zero negatiu. El zero negatiu, que també es coneix com a donant universal, és la sang que es fa servir quan no tens ni temps per fer el grup sanguini, quan hi ha una transfusió de gran urgència, perquè garanteixes que és compatible amb la persona que ho ha de rebre. I aquest grup sanguini el té molt poca gent de la població, un 7%, no arriba a un 7%. I ens agradaria que la marató vingués més d'un 7% i que un 10 o un 11% de la gent que vingués a la marató fos del grup zero negatiu. D'acord, doncs moltes gràcies. Aquí queda la crida feta. Esperem que vagi tot molt bé el divendres. Ja ho sabeu, divendres a partir de les 10 del matí durant 12 hores el Teatre Auditori Felip Pedrell us espera per donar sang.